Hola a tots i a totes, avui estem a la Universitat de les Illes Balears i volem demanar als estudiants sobre aquest nou grafiti que han fet. L'havies vist qualque vegada abans? No, de fet no m'havia fixat mai, ni idea de qué significa. No. No lo sé, no lo sé. Pues la verdad que ahora es la primera vez que me he fijado que está y no tengo ni idea, la verdad. No l'havíem vist mai, no? La veritat és que no ho havia vist. Pues no l'havia vist abans i no, tampoc sé què vol representar. Fa un par de dies vaig veure que l'estem fent, però no ho sé. Sí, la he visto la semana pasada, pero me gusta, pero no sé qué representa. Sí que l'havia vist, però no sé què representa. No sé si té algo que veure amb tema de gèneres o algo així. Ni idea. ¿Y es color de sweep? No, algo te pueden decir los colores, cómo están distribuidos, el tono, la gama. El azul creo el mar, pero el rojo no tengo ni idea. Un poc a la mà o corals, però no ho sé. No, la veritat és que no. Podria ser mar i terra, un poc. Però si jo hagués de dir alguna cosa de què vol representar, diria pues, fred i calor, no? Pues, colors blaus, colors taronges, però no en tinc ni idea. No en tenim ni idea. Aquest grafiti representa el Climate Stripes. El Climate Stripes, o barres del clima, representen l'evolució dels darrers 100 anys de la temperatura mitjana del planeta. Aquest grafiti en concret és l'estudi científic que ha elaborat el Laboratori Interdisciplinar del Canvi Climàtic sobre l'evolució de la temperatura a les Illes Balears els darrers 100 anys, siguent els colors blaus els colors més freds i els colors càlids els colors vermells. Pues ahora que lo dices sí que le veo la relación, pero no he caído antes. Tiene sentido. Me gusta mucho, más ahora.